Bon dia, PAMers! Em presento, em dic Sara Marugan Oliva i vinc a presentar-vos el curs de Llengua Catalana i Literatures de PAM. Aquest curs està enfocat única i exclusivament a la selectivitat de llengua catalana. Pel que fa a mi, dir-vos que jo he estudiat Filologia Catalana a la UAB, vaig treure nota mitjana de 8, he publicat diversos llibres destinats a la secundària i la meva assignatura preferida, com no podria ser menys, és llengua catalana. Pel que fa a aquest curs, la frase que destacaria és que per a mi el millor curs de llengua catalana actualment online és aquest i és aquest per preparar-se a la selectivitat. Així que per això us el recomano i també perquè he fet tots els vídeos amb molta passió per l'ensenyament. Pel que fa al que trobareu dins d'aquests vídeos, dir-vos que hi ha com a mínim 10 temes teòrics amb part pràctica i amb solucions. Aquests temes inclouen test per practicar de cada tema i 4 models genèrics de selectivitat ben detallats. A més, teniu exercicis d'examen de selectivitat, apunts i exercicis de tipus test genèrics. Tot això concentrat amb 40 vídeos de l'assignatura i amb 40 PDFs explicatius, tot ordenat i estructurat per facilitar-vos l'estudi. Bé, PAMers, no us perdeu aquest curs de llengua catalana.